que ha dedicat més de 6 dècades a plasmar l'essència del Mediterrani amb el seu inconfusible estil. Les seves obres han decorat fires i espais públics, duent sempre un tros de Mallorca amb ell. Gustavo Peñalver Vico ha dedicat més de 6 dècades a les arts plàstiques i ha dut el nom de Mallorca arreu del món. Des de París a Berlín, Gustavo ha plasmat la llum i els colors de la Mediterrània amb un estil únic que combina ingenuïtat, ironia i crítica social. Ambaixador artístic de les Illes Balears, la seva obra ha decorat fires internacionals i espais públics. Avui rep el Premi Jaume II en honor a la seva contribució a la cultura i a l'art mallorquí. Bravo! Gustavo Peñalver Vico, Premi Jaume II. Us assegura que l'any que ve ens oferirà una gran exposició de misericòrdia a la capella i a 3 sales més, així que tindrem ocasió de gaudir de l'obra de Gustavo Peñalver Vico. Continuem.